Esta excepcional situació d'emergència està tenint un impacte important en persones i famílies sense recursos i especialment en els més vulnerables que ara, amb el confinament, no poden obtindre cap ingrés per a la seva manutenció. Per això, des de ONG i altres associacions han començat a recollir aliments o diners per a ajudar este col·lectiu. Parlem amb Júlia Checa, coordinadora de València Acull. Quina és la casuística i el perfil de les persones a què ajudeu? Hola, bona nit. Doncs mira, nosaltres ens hem trobat des del primer moment, vull dir, volem destacar sobretot la importància de les mesures que tant des de l'estat espanyol a nivell autonòmic i a nivell municipal s'estan posant en marxa i la importància de tindre un sistema públic sanitari públic fort, però també un sistema de benestar social i de protecció social de la població fort. La importància de tots aquests recursos és vital en aquests moments. Nosaltres, com a organització, volem arrimar el muscle en tot això i s'hem estat trobant des del primer moment en moltes famílies i persones que tenien moltes dificultats d'accés a la informació. Nosaltres treballem en població migrant i refugiada, amb dificultats afegides com l'idioma, amb persones i famílies que viuen al dia, que tenen treballs precaris, que treballen treballadores de la llar i de les cures, que perden els seus treballs, famílies monomarentals, treballadors del camp, població irregular, que no té permís i que té por. Vull dir que afegís a tota la pressió que estem vivint i a tota la situació la por d'eixir per ser detesos per la policia i tancats a un CIE. Moltes dificultats derivades de la falta de comunicació és una cosa que ens agradaria molt ressaltar. No tot el món té accés a les noves tecnologies ara que són tan i tan importants per accedir als recursos i a la informació. No tot el món té wifi, no tot el món té un telèfon en saldo, no tot el món se pot comunicar en els recursos. I des del primer moment hem estat rebent sol·licituds de famílies i persones que demanaven el més bàsic, poder menjar des del segon dia de confinament, perquè és col·lectiu especialment vulnerable que viu al dia i que perd els pocs ingressos de què disposa en el dia a dia. Estem parlant dels venedors ambulants, dels manteros, dels aparcacotxes, de la gent que treballa al camp. Júlia Checa, coordinadora de València Acull, moltíssimes gràcies per traslladar-nos esta realitat. Gràcies. A tu.